Tu i jo hem sopat en bons restaurants, tu i jo hem ballat a la llum d'un fanal, tu i jo volàvem en un Ford Fiesta groc, tu i jo hem cantat a la vora del foc, tu i jo hem buscat coses similars, tu i jo hem tingut el cap ple de pardals, tu i jo dalt de la nòria, tu i jo i la nostra història, però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. Al mar, al mar, al mar, al mar, al mar, al mar, al mar. Plantem les tovalloles, convido a un gelat, juguem a pala grega, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan optimist. A la cala del costat dormo una estona que bufa de mar. Així estirada se't veu espectacular, llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticanes. De final inesperat és abusiva, tanta calor, t'incorpores i et poses bé el banyador. Amb un peu calcules com està l'aigua i tot està llest per tal que entrem al mar. Al mar, al mar, al mar, al mar, al mar, al mar, al mar. I passes per aquí, i si malgrat la feina trobem un matí, no em perdonaria mai, no podria assumir no agafar-te amb la moto i que no féssim camí molt lluny d'aquí, a l'altra banda del món, i amb xiringuit un quatre pins al fons, tu i jo asseguts a la barra d'un bar, sona bona música i som de... Moltes dificultats amb el tripartit, la pesca us asseguro que té moltes dificultats. Des de que governen el Montilla i els d'Iniciativa, els pescadors estan molt pitjor del que estaven, estan cosits a multes, estan cosits a normatives que són absolutament difícils de complir, però això avui suposo que serà objecte de les converses que tindrem i de les suggerències que també ens farà la gent, no? Però permeteu-me que avui no em puc escapar de parlar de tot el que ha passat aquesta setmana, no? Mireu, seré molt breu. Lo del senyor Zapatero és una vergonya, però és que ell no en té de vergonya. Porta 2 anys enganyant. Quan dic enganyant vull dir mentint directament a la gent sobre el que estava passant. I ara que la cosa s'ha fet tan grossa, carrega tot el mort damunt dels treballadors públics, dels pensionistes i de les persones que esperen la llei de la dependència. I per cert, us adverteixo, pel qui no ho recordi, un mes que ve s'apuja l'IVA, que vol dir que amb tots aquests que els hi han baixat el sou, a més, els hi pujaran els preus. Amb els que els hi han congelat, els hi pujaran els preus. I amb els que esperen la llei de la dependència, no cobraran. Per tant, escolteu, crec que en aquests moments el millor que podria fer, el principal favor que podrien fer els socialistes per a aquest país és plegar. Plegar el senyor Zapatero, plegar el senyor Montilla i plegar el Partit Socialista i que no el tornem a veure en el govern, almenys en els propers 15 anys, perquè són un veritable desastre.